una cosa. Sí, és fàcil això, eh? Vinga. Calci, ainga el tu si alim radi, nich shabang, wing chu. I què seria? Esteu escoltant Extra Radi, un programa amb molta empenta. Veus? I tu em preguntaries ara, per exemple, Tslam? i et diria, solam! O sigui, ho entens? Sí, ho he entès, no? I per mi, vull que sàpigues que tsun, oe, ngagu, niva, vi, pingan, cho, afi, ueru, tru. Per mi també. És a dir, és un plaer per mi parlar amb Naví, amb tu, Olga Vallejo, que les galàxies t'acompanyin. Fem una barreja? Bueno, és que clar, aquesta gent s'acabarà coneixent, es fareu cap al congrés. He de dir que ja de Naví, si voleu aprendre, ja hi ha planes web on s'explica la gramàtica, on s'explica el lèxic, i hi ha també planes d'internet on aprendre aquesta fonètica tan curiosa. Per començar bé podria ser calci, el calci ja l'he dit, no? Calci és hola, sí, calci. Què tal? Calci, engaru lu, pom, rac. Pom rac, que vol dir així, què tal, com està? Pom rac, es nota que tu has practicat. No, jo l'únic que puc dir és pilche enganil sam, que vol dir parla bé el Naví, sisplau. Ho puc intentar. I, clar, com ho has fet tan malament, l'únic que puc dir és el gran insult Naví, que seria oei tapella fajeu aquewon on tutella langu. El meu nas està ple d'aquesta olor alienígena. Bueno, puc anar practicant calci, engaru lu, pom, rac. Aniré fent, a veure... Amb calci, que vol dir hola, què tal, jo crec que ens apanyem avui. Vindràs amb cavall d'aquell que es connecta amb la Malena el proper dia? Prova que arribi en metro i ja tenen prou. Metro galàctic, això sí. No esperava menys. Fins aquí uns dies. Calci. Adéu.